Avui, a Culinaris, espinacs amb cigrons i ou poché. Hola, bones! Per fer aquesta recepta necessitarem els següents ingredients. Espinacs, cigró cuit, ou, tomàquet, ceba, all, comí en pols, pebre vermell dolç, sal, pebre i oli d'oliva. Comencem la recepta. Primer de tot, la ceba. Tallem la punta, la pelem, primera capa només, per aprofitar-la al màxim, i la podem tallar o fer com faré jo al rallador. També la podríeu passar per al túrmix, però llavors la textura ja queda una miqueta massa fina i a mi m'agrada que s'hi trobi. Vigilant de no fer-nos mal els dits perquè aquests ralladors tenen molt mala bava, triturem la ceba i a continuació fem el mateix amb el tomàquet. Una vegada rentat, això sí, el tallem i jo aprofito per treure les llavors perquè tampoc cal per un sofregit i fem com amb la ceba. Quan hem acabat de triturar el tomàquet ja podem posar la ceba a la paella amb una miqueta d'oli, tampoc cal que sigui massa calent, que vagi agafant temperatura mica en mica, remenem perquè agafin tot l'oli, posem un punt de sal per potenciar gust i ajudar a coure, i quan té aquest color, ja veieu que és un color lleugerament torrat, han estat 10 minuts, posem el tomàquet i l'all. Remenem i deixem confitar a foc mig-baix fins que agafi una miqueta de color i el tomàquet veieu que va agafant potència i va quedant més vermellós. En aquest moment ja podem posar els espinacs. Els espinacs fan molt de bulto, al principi ocupen molt, però a la que agafen una miqueta de calor, per això he deixat tot el vídeo a càmera ràpida, de seguida baixen. En aquest punt tapem perquè ajudi a coure la seva pròpia aigua i posem els cigrons, que jo he posat també amb el seu propi suc de cocció, i el comí en pols. Si els cigrons no els heu cuit vosaltres, sempre podeu posar una miqueta d'aigua o una miqueta de brou de verdures o de pollastre. Afegim ara el pebre vermell dolç, remenem, posem la tapa perquè no s'escapi l'aigua i mentrestant preparem l'ou poché. Aigua bullint, un bon raig de vinagre que ajudarà a que l'ou de seguida qualli i no se'ns escampi, i fem rodar l'aigua perquè d'aquesta manera el mateix moviment de l'aigua mantindrà l'ou al mig. Aquest regalims de clara que fa, una vegada cuit l'ou, el retallem i així queda molt més presentable. I passats 3 minuts, que és el que estiguem fent un ou poché, el retirem i veieu que queda amb aquesta textura i amb els filets que havíem de retirar encara per treure. Les verdures ja estan cuites, arriba el moment d'emplatar. Presentem amb un aro i l'ou a sobre. I aquí els tenim, els espinacs amb cigrons i ou poché, un plat vegetarià, encara que els vegans em diran que l'ou hi sobra, però està molt bo. Espero que el feu, que el disfruteu i bon profit culinaris!